L'Eliana Esmou va tornar a la plaça d'Europa aquest cap de setmana i ho va fer amb una nova activitat centrada en la pràctica de les diferents arts marcials que es poden realitzar dins de les escoles esportives municipals, que van preparar una sèrie d'exhibicions i tallers per donar-se a conèixer. Al igual que el passat any, les escoles de karate, judo, aikido, kendo i taekwondo van realitzar el passat dissabte, junt amb els assistents, diferents activitats enfocades a que els participants coneguen amb major detall les diferències entre les unes i les altres. Ens trobem així amb les 5 disciplines d'arts marcials que tenim al poliesportiu i, com tu bé has dit, això, com posades per adults, per pares, per xiquets i bé, un dia més, són 5 escoles que formen un total de, al voltant de 350 xiquets i adults i és una part important del nostre esport al poliesportiu. A més, cal destacar que falta gent perquè estan o bé en el Campionat d'Espanya o bé participant en un curset a nivell també nacional. Sí, tenim els nostres menús de karate en el Campionat d'Espanya, que és un orgull per a l'Eliana, que des de ben menús des de la base, que és lo important, ja estiguen adquirint aquest nivell i guanyen o no, és una experiència nova per a ells, ja es vas dir que aprofiten cada minut d'esta nova experiència per a ells, per a relacionar-se amb gent que no coneixen i per a estar en un entorn que tampoc han participat mai i espero que tinguin moltíssima sort. I ara encara ens queda ballar. Ara ens queda ballar, tanquem l'Eliana Esmou en l'Eliana Balla, que serà el dia 5 de maig i esperem a tots per acabar com toca, gaudint del ball, de la dansa i de lo que ens fa moure en la vida. Un matí diferent amb què quasi finalitza l'edició d'enguany de l'Eliana Esmou, on encara queda la cita amb el ball, el pròxim diumenge 5 de maig.